Pretén ajudar-vos en la vostra entrada a aules i a l'aula virtual de valencià de tercer de l'ESO. Bé, quan aneu al buscador de Google li poseu aules i directament la primera entrada ja us entra en aquesta pàgina que és la de l'accés a totes les aules. Vosaltres heu d'anar directament al groguet, el tercer, que és aules ESO. Quan li cliqueu a l'enllaç, directament ja us dona pas a el vostre nom d'usuari i contrasenya. En aquest cas, vosaltres heu de llegir bé aquestes instruccions que teniu ací baix, en les quals us diu quin és el vostre usuari i la vostra contrasenya. L'usuari coincideix amb el NIA, que és el vostre número de l'expedient acadèmic, el vostre número d'identificació, que el podeu trobar al butlletí de notes, per exemple, o al web Família, a Ítaca. I quant a la contrasenya, doncs la contrasenya sempre serà les 3 primeres lletres del vostre cognom i el vostre any de naixement, la data de naixement. Per exemple, Laura Pérez Sánchez seria per i la data 18 del 10 del 03. Ja podríeu començar la sessió i en la pàgina tindríeu els vostres cursos, per exemple, el de tercer. Cliqueu al de tercer i directament us ixiria la descripció de la pàgina i ja les primeres tasques que tenim preparades. Si, per exemple, entrem en la tasca de la crònica per a veure com hauríeu de pujar un document, doncs aquesta tasca us explica més o menys les consideracions que heu de tindre, llegiu-lo bé, que mantinga l'estructura, el que ha d'incloure, que heu de fer ús dels correctors ortogràfics i així apareixerà la vostra qualificació. Així li hem de donar a Fitx tramesa, que vol dir pujar el document. Bé, doncs així us apareix l'opció de pujar el document i l'opció més fàcil és arrossegar el vostre document. La meva crònica, per exemple, la tindria així, l'arrastraria, l'arrossegaria i directament li donaríem a guardar canvis. En un principi, l'estat de la tramesa diu que s'ha tramès per a qualificar i la teniu així. Pots editar-la tantes voltes com vulguis fins al 20, fins a quin dia? Fins al dia que diu que és l'últim dia per a lliurar la tramesa, que en aquest cas encara no teniu data límit, o deixar-la així. En el moment que us poseu s'ha tramès per a qualificar és que ho heu fet bé i la veureu així. Aquesta és la vostra i sempre la tindreu ahí. Bé, doncs espero que us hagi ajudat i qualsevol dubte ja sabeu, m'ho dieu i intentem solucionar-lo.